És una consulta que oficialment no té valor, no és vinculant, però sí que a nivell simbòlic representa molt, sobretot per totes aquelles persones que sempre han buscat la llibertat d'expressió, la llibertat, la manifestació dels pobles. Fa 15 anys anomenar-se independentista estava mal vist, la gent tenia por fins i tot. Avui en dia ser independentista no passa absolutament res. El que passa és que la gent encara té por a poder fer aquest tipus de consulta. Jo crec que hem posat a primera línia informativa el que és el debat tant de les consultes, i que això segurament servirà per la tramitació de la nova llei de consultes que està al Parlament, com també amb el tema de la independència i de l'autodeterminació de Catalunya. El fet que ara tinguem aquesta consulta sobre la taula és un pas més per el que ens interessa a nosaltres, el debat sobre la pregunta i el debat del dret a decidir i el debat a poder participar. O sigui, si som profundament demòcrates, per què no podem preguntar al poble què pensa d'aquesta qüestió i d'altres? Si ho haguéssim fet com a Ajuntament, potser això hagués estat prohibit i la cosa també hauria evidenciat la feblesa d'aquest règim democràtic, però com que es fa a través d'una associació, d'una entitat civil, cívica, amb participació de ciutadans de tota mena d'ideologia, doncs això reforça aquest sentit d'autoestima, de dignitat, de refermar la dignitat, però també de perdre la por davant de les múltiples amenaces espanyolistes. Nosaltres no donem suport a la moció perquè en principi som un grup polític que creu en un estat federal. Com que treballem perquè així sigui, doncs no ens semblava ni el moment ni la manera. Nosaltres sí que estem d'acord que es pregunti, estem d'acord en fer consultes populars i que la gent digui la seva. El que pensàvem és que creiem que les consultes que s'han de fer a Arenys de Munt són per coses d'Arenys de Munt. Això tindria que ser una consulta que es fes a nivell de tot l'Estat, o a nivell de Catalunya. Tota aquesta qüestió no podem obviar una mica el fracàs de la classe política, no? O sigui, són les associacions, és la societat civil la que s'ha d'autoorganitzar per poder fer preguntes d'aquest tipus, perquè la classe política no ho està fent. Doncs el dia 13 es procedirà a efectuar aquesta consulta popular, es farà dins d'aquest recinte, dins d'aquesta sala municipal, a través d'un mecanisme que serà el mateix que es fa en qualsevol consulta, és a dir, hi haurà un representant fidatari, un notari, que donarà fe de que tot procedeix amb una normalitat estrictament democràtica, hi haurà les urnes, hi haurà els llistats, hi haurà els interventors, els observadors i l'escrutini es farà igualment amb totes les garanties. A veure, tothom té el dret a manifestar-se, el que passa que hi ha la coherència i el sentit comú i el seny, no? No té sentit que Arenys de Munt, en un dia com aquest, que ha de ser un dia, si vols, fins i tot festiu, de participació democràtica, en què preguntem als veïns què pensen de que Catalunya sigui un estat independent dintre la Unió Europea, doncs el mateix dia hi hagi de venir un grup a manifestar-se i una mica boicotejar aquesta consulta. Això no té ni cap ni peus. Pensem que hi ha molts dies a l'any per poder fer concentracions d'altre sentit i que el dia 13, ni en aquesta plaça com som ara, ni més lluny, no és un dia perquè aquest partit que està demanant fer aquesta concentració la faci. En qualsevol cas, Arenys de Munt el que no ha de ser és un camp on hi hagi una batalla campal entre independentistes antisistema i falangistes ultradreta. Aquest partit a molts països de la Unió Europea seria il·legal. Interior ha comès un error molt greu, perquè una cosa és dir ve la Falange a fer campanya pel no, oi? I aleshores hauria estat totalment legitimada per fer-ho, ningú li hauria posat cap problema. El que passa és que la Falange el que vol és fer un acte, o sigui, impedir que uns altres facin un acte democràtic. És natural que els botiguers i comerciants estiguin inquiets, és natural que la gent tingui por, però el que hem de fer és sortir al carrer, tots plegats, i fer d'aquest dia una festa. Molta gent particular, tothom vol venir el dia 13 aquí a Arenys de Munt, que seria lo interessant. No que vinguin ni els feixistes ni els antifeixistes, sinó la gent a celebrar que es fa una consulta i a veure com es fa i que tingui èxit i repercussió, però d'un caire festiu i a donar suport sense pressionar ningú.